Joan Miró, l'any 1918, fa la seva primera exposició a Barcelona, amb una sèrie d'obres que són encara figuratives, però que ja tenen un punt d'experimentació. Aquest punt d'experimentació va fer que la seva exposició fos un fracàs. Els col·leccionistes catalans no el van voler. I Miró, molts anys després, va dir: quina sort que vaig tenir, perquè gràcies a això me'n vaig anar a París. I Miró se'n va a París i allà construeix una de les trajectòries artístiques més interessants del segle XX, perquè fa una obra en què, sempre partint de la realitat, en el seu procés de treball, abandona la realitat per convertir-la en signes. És important veure que Miró, així com molts artistes anteriors se'n anaven a París i quan tornaven a Catalunya pintaven coses de París, Miró el que fa és anar a París però pintar tot el que ha vist en els estius a Mont-roig o a Barcelona. El seu component avantguardista és un component segurament dels més interessants de la seva generació, perquè fa aquest procés que, vinculat teòricament al surrealisme, va molt més enllà del surrealisme i explica des del punt de l'art moltes de les vicissituds que la història contemporània ha tingut al llarg del segle XX. És un personatge, un artista realment fascinant.